Reivindicar el dret a participar en la cultura de les persones amb capacitats diverses, apostant pels entorns inclusius, els espais i les propostes accessibles. Aquest és l'objectiu de la commemoració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat d'aquest any. Terrassa s'hi ha sumat i el lema ha estat «La cultura trenca barreres». Dissabte, la façana de l'Ajuntament s'ha il·luminat de color taronja com a símbol. A més, el consistori i les entitats que formen part de la taula local de capacitats diverses i accessibilitat han fet un decàleg sobre entorns inclusius i accessibles on poder participar de la cultura. Durant tot el cap de setmana s'han programat activitats. L'acte central de la commemoració ha estat la inauguració de l'exposició fotogràfica La cultura trenca barreres, Els amics de les arts i Joventuts musicals diumenge al migdia. Les fotografies de Xavi Almirall mostren diferents processos creatius d'entitats de persones amb discapacitat i agents culturals de la ciutat. La mostra es podrà visitar fins al 22 de desembre. D'altra banda, dissabte a la tarda, el Teatre Alegria ha acollit la representació de l'obra El mirador de les paraules que no puc dir, una creació de la companyia teatral Bambú que reflexiona sobre les pors, la soledat i el desig de comunicar-se en un món envaït per la tecnologia. Una espècie d'autista, però amb massa consciència de les seves mancances. I amb moltes pors. Només xats, aplicacions, violades.